Hola, sóc el Guillem Cabra, tinc 22 anys, sóc de Sallent i sóc el cantant de Còdol. I el meu rol al grup, doncs, a vegades és ser el més boig de tots i a vegades ser el que posa seny, depèn del moment. Doncs el primer cop que recordo tocar un instrument és, no sé, devia tenir 2 o 3 anys, que no me'n recordo, però sé que ho feia. Tenia un piano molt petit, així com de fusta, però no era, o sigui, imitant un de fusta, però no era de fusta, amb uns conillets i unes coses, i tocava allà el piano, ja començava a tocar. Una cançó que a mi em va molt bé per pujar-me la moral quan sembla que les coses defalleixin una mica és Utòpics, idealistes, ingenus, del Pau Alabajos. D'acord, nosaltres som els utòpics, idealistes, ingenus, que no fan més que somiar. I continuo. Un gotet de ratafia a mitja tarda a l'Ateneu Rocaus. Home, seria molt friqui i molt divertit anar a sopar o a fer una copa amb la Núria Feliu. Tindria lo seu. Home, doncs, per anar de festa seria una mica complicat o una mica avorrit anar-hi amb en Lluís Llach, per exemple. Anar a sopar no et dic que no, però anar de festa no li veig jo gaire. Sí, oita. Pues res, el mòbil, claus del cotxe, lo típic, enganxines de Còdol que no faltin, la cartera, claus de casa, i de 1.000 llocs, papers, un boli per si un cas. Això és el manifest del 25N contra la violència de gènere. Què més? Ah, això també és molt bo, no sé què hi fa aquí. Una caricatura que em va fer l'Oriol Serra, el guitarra del grup, el dia de l'11 de setembre. Doncs aquí també està. I ja està. Doncs no sé si es veurà bé, però si ho veieu o no, és la Bet, la meva xicota. És molt típic, eh? Un telèfon vell. Home, doncs, sobretot que no sigui un lloc tancat, que sigui a l'aire lliure, ja pot ser una cala a la Costa Brava, com Perdut a Bescaran, com aquí a la Corbatera, on sigui, però sobretot que sigui a l'aire lliure. Bueno, el ritual el fem tots junts, els de Còdol, no? Que cantem una mica i cridem una mica. I no sé si és un ritual o no, però el que faig és que almenys aquests últims anys he pujat jo l'últim a l'escenari. O sigui, sempre em quedava, veia com començava el concert i després pujava. Home, doncs més que pensar, jo sempre miro a veure qui hi ha davant. Hi ha dies que costa que hi hagi gent i penso, ostres, avui hem de sortir a fer-ho créixer això, i d'altres dies que mires i veus que està ple i és que surts i dius, a donar-ho tot. I bueno, més que això, més que pensar, el que faig és mirar. Us dic que n'hem d'afegir algun, però bueno, si n'haguéssim d'afegir algun, jo afegiria un instrument a la secció de vents, que seria una tuba, que li donaria uns greus allò potents, pum, pum, pum. Còdol és moltes coses, podrien ser 1.000 coses, però si ho resumim una mica, per mi, crec que és la millor manera de comunicar-me. Doncs apa! Ahí ve! Adéu!